Tots els que heu vingut i tots els que no han pogut ser aquesta nit, hem pensat, hem preparat per seguir tenint d'alcalde el senyor Jordi Hereu, perquè confiem en ell i perquè volem que segueixi sent el nostre alcalde. Hem preparat un manifest que llegiré aquesta nit. El Jordi sap escoltar i interpretar. Sap escoltar i interpretar els nous reptes d'una ciutat com Barcelona a partir de l'exercici de la proximitat i la fermesa en la defensa d'un projecte compartit, que aposta per uns barris dignes i amb personalitat pròpia i que treballa per la igualtat d'oportunitats en cultura, serveis i ocupació en la nova societat del coneixement, recolzant la creativitat i la innovació. Endavant, Jordi, confiem en tu, sisplau. Barcelona té un enorme potencial i aquest manifest expressa la convicció, la fe en que Barcelona té aquest potencial. I jo us emplaço a que durant 15 dies convencem d'això. I això implica una opció per una opció política per uns determinats equips. Però jo us diria que la nostra opció va més enllà del dia 27. El dia 27 és fonamental, I el dia 27 també s'ha de participar, perquè tenim a les nostres mans construir un projecte de molta més ambició. És el projecte que es basa en la llibertat, en la justícia i en la igualtat.